Existeixen corrents o ideologies que ens fan creure que les emocions finalment són dolentes i que una mica la finalitat del benestar o la pau interna es troba quan nosaltres aconseguim dissociar-nos, o sigui, desconnectar-nos del dolor que sentim. I per mi això ho trobo una pràctica superperillosa perquè les emocions no estan per amargar-te la vida. Les emocions estan precisament per donar-te informació del que vius i perquè tu puguis, d'alguna manera, saber on estan els teus límits. O sigui, quan tu sents ràbia és perquè, d'alguna manera, sents que t'estan invadint el teu territori. I gràcies a aquesta ràbia tu treus una energia extra per posar els límits o dir la veritat o el que necessites. No? O, per exemple, la por. Sentir la por moltes vegades et fa també tenir precaució perquè potser estàs detectant intuïtivament un perill en una persona, en una situació. Llavors, sentir la por, sentir la ràbia, no? Sentir la tristesa. La tristesa a vegades és aquesta necessitat d'anar cap a dins perquè hi ha impressions o situacions que t'han fet mal i necessites d'alguna manera aïllar-te de la societat, replegar-te cap a tu, estar sola per analitzar què passa, per què et sents així, si et fa bé o no aquella situació. Llavors, d'alguna manera, trobo superessencial que, per favor, les emocions no són dolentes, les emocions ens ajuden a poder establir on estan els nostres límits, on està el nostre benestar. També ens donen informació de les nostres ferides o les nostres pors perquè les puguem treballar i transcendir. Però sobretot les emocions no són les nostres enemigues, sinó són les nostres aliades. I jo m'agrada molt veure de vegades les emocions com un termòmetre, no? de com estem, o una brúixola interna que ens va guiant d'allò o per quin camí hem de continuar.